Els nens i nenes del municipi ja estan escalfant motors per donar-ho tot a la crossa escolar d'aquest 2021. Aquest diumenge, dia 17 d'octubre, en un recorregut que travessarà la zona de l'Arenal de l'Hospitalet de l'Infant, tindrà lloc la crossa escolar dins dels Jocs Esportius del Baix Camp. Avui s'ha dut a terme la promoció, una primera volta de reconeixement per part de les escoles del municipi. El cross escolar va dirigit sobretot a alumnes des de P3 fins a categoria juvenil. La idea és fer promoció, ara en aquests moments estem fent la promoció d'aquest cross que es fa el dia 17. La idea és que començaran a les 10 del matí amb els juvenils, ho hem temporitzat tot amb horaris perquè d'aquesta manera no tindrem tot el flux d'esportistes a la mateixa hora, i cadascú té temporitzat el seu. I després nosaltres fem la promoció, que avui en aquest cas tenim dos classes de l'escola mestral, perquè així d'aquesta manera els alumnes saben on està per on tenen que passar i serà molt més fàcil per ells en el dia de la cursa. Enguany, a més, el cross escolar es trasllada a una altra ubicació. Si us en recordeu, abans ho fèiem al canvi de terra, Cova del Gat, en aquest cas ho posem en el passeig, dintre del mateix passeig marítim, perquè tenim aquests carrils ja marcats per poder fer el circuit. Hi haurà dos circuits, el petit de 250 metres i el gran de 500. Hi participaran nens i nenes d'entre 3 i 16 anys procedents d'escoles d'arreu del Baix Camp. El cross escolar és una prova que es disputa dins dels Jocs Esportius del Baix Camp organitzats pel Consell Esportiu de la comarca i que ha comptat amb la col·laboració de l'àrea d'esports de l'Ajuntament.